pregunta, aquí tenim, no tenim un, tenim dos micròfons fins i tot. Hi ha algú que vulgui formular una pregunta? Aquí tenim. Sigui concret? Sí. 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 I precisa breu, si això no, que tenim poc temps. Curta, curta. Veiem que... a tots quatre o...? Sí, en principi... Però... És que tots, podria ser. I... A veure. Si n'haig d'escollir un més, no sé, diria... El Xavier? Doncs vinga. Lluís. Aviam, tots estem preocupats per això, perquè hi hagi molta gent que vagi a votar, eh? No suposo que esperem que sí que puguem fer-ho. I tenim molta por d'aquest boicot dels partits del no. Però si les enquestes diuen que un 75 o un 80% de la gent vol fer el referèndum, vol estar i està a favor del referèndum, potser seguit, vosaltres creieu que no seguiran la seva pròpia consciència o seguiran les consignes del partit? Ja dic. Filòsofs no han de fer mai i que en teoria no hauria de fer ningú, que és convertir l'anècdota en categoria. Però el 9N, a la Seu d'Urgell, que és on jo soc, va haver molts votants del Partit Popular que van anar a votar que no. El 9N. És una anècdota, no és la categoria. Ja sabem l'opció política i les instruccions i la pressió que donarà el Partit Popular. Però l'espectre del que tu has anomenat els partits del no, en els quals efectivament en les jerarquies i instruccions de partit amb variacions de marge no, són molt clares, que n'hi havia des dels populars fins als comuns, jo tinc plena confiança, segurament perquè sóc un optimista patològic i malaltís, en la maduresa de la gent que efectivament els percentatges dels que hi estan d'acord amb el referèndum és molt superior i no és anàleg a les posicions dels partits. Però jo crec que perquè això sigui possible, el com és molt important, s'ha de fer molt bé i jo crec que ens hem d'estalviar, anem a dir tant com sigui possible, no, ens hem d'estalviar del tot qualsevol cosa que pugui semblar que això és excloent. El Revius deia, no exclouré ningú que estigui pel referèndum. Jo, en aquest sentit, encara seria més radical. No exclouré ningú. És a dir, fins i tot apel·lar a aquells que estan en contra del referèndum i que volen continuar a estar per Espanya, que és el moment que ho diguin. No? I, per tant, això només se pot aconseguir entendre amb màximes garanties democràtiques, amb màxima neutralitat per part de l'administració del país, i amb algunes altres coses. Per dir alguna cosa que, encara que sigui una mica polèmica, crec que no ajuden gens actituds que almenys a mi, vull dir en públic, em fan mal, que són operacions d'assetjament a seus de partits polítics com les que aquests dies hem vist. Tot això que pugui generar en el que sigui atacs individuals contra persones a les que jo crec que hem d'interpel·lar perquè seran ciutadans del país que volem construir, tot això fa més mal que bé. I per tant, fins i tot amb aquestes coses en les quals amb una mena de simpatia o lleugeresa se pot considerar que no passa res, jo crec que quan tots, i segur que amb això estem d'acord, reclamem impecabilitat estricta en tot aquest àmbit, jo crec que aquests són luxes que no ens podem permetre. Alguna pregunta més? Xavier, tornem una mica al principi de la teva intervenció, anècdota o categoria. Estàs segur que els militants del Partit Popular de la Seu que van anar a votar al Molini van votar que no? No n'estic segur. Més preguntes? Sí, aquí. Potser seré una miqueta atrevit,
però heu pensat en la DUI? En la DUI? Has arribat a una DUI, a una declaració unilateral d'independència. Però clar, estem tocant el tema de que el referèndum serà segur, que jo ho vull, però si hi ha un impediment, qui vol protestar? Qui creu? O quines són les seves opinions? Breument. Montserrat? Evidentment que hi hem pensat, no? Qui no hi ha pensat? La diferència entre declaració i la diferència entre proclamació i els efectes jurídics d'aquesta proclamació i què és el que passa el demà. Totes aquestes coses s'han de pensar, perquè clar, un percentatge molt alt continuarà tenint un contracte d'hipoteca amb la seva entitat bancària i la llei que regirà són la llei general hipotecària. És a dir, les coses són complexes i sí que el que dic potser no resulta massa èpic i aleshores us dona la sensació de que poso aigua al micro de l'estona, però no hauríem de deixar passar ni una sola de les oportunitats de quan algú formula la possibilitat de que hi hagi una escletxa on agafar-nos, que no vol dir que sigui la solució del problema. Per exemple, abans el Xavier posava l'exemple de que és indignant que fins i tot una llei catalana que parlava de la pobresa energètica, va, doncs el text més contundent a favor d'aquesta llei o dels objectius que pretenia aquesta llei és un text que deia qui no pot garantir que les persones durant un hivern fred s'escalfin no pot de cap de les maneres considerar-se membre d'un estat democràtic i de dret i social. Ho deia un magistrat del Tribunal Constitucional, el vot particular d'en Xil. Però per què no hem empaparat tot el que diu un membre del Tribunal Constitucional? Pel que fa al tema del dret a decidir, fa un parell d'anys el Tribunal Constitucional deia que el dret a decidir dels ciutadans de Catalunya existeix com una legítima aspiració política i només pot arribar a formular-se mitjançant un procés que estableixin els poders polítics. Tampoc no entenc per què no ens hem agafat com un ferro roent en aquest tipus de declaracions. Continua, eh? Continua. No és funció del Tribunal Constitucional pelar per els problemes d'aquesta índole, atès que corresponen a la... És a dir, no dic que aquí hi hagi la solució. El que dic és que moltes vegades hem preferit la grolleria, perquè jo he sentit respecte a coses, a les instàncies judicials, coses sincerament molt grolleres, i això us ho dic sincerament, i potser és un defecte d'haver estat consellera de Justícia, jo l'assumeixo, eh? Però aquesta cosa de si el jutge de Berga envia a buscar l'alcaldessa perquè declari davant del seu tribunal, això és inadmissible i són els tribunals espanyols que ens persegueixen, però aquest mateix jutge, el dia que decideix sobreseir l'expedient que havia obert i dir que tenia una bandera estelada en el balcó de l'Ajuntament no és un delicte electoral, aleshores, els mateixos que havien dit que no se submetien, diuen, oh que bé, veus que bé, ens ha donat la raó, al final acabem aquí fent un embolic. Escolta'm, hi ha cànones internacionals per una declaració unilateral d'independència que tingui repercussions jurídiques, també n'hi ha de cànons internacionals. Es tracta d'agafar-nos en aquells que ens són favorables, però no només perquè ho diem i perquè pensem que tenim la raó, sinó perquè ho han dit altres que en l'escenari internacional té molt més valor que ho diguem nosaltres, que ens hem posicionat a favor de la independència en moments determinats. I jo crec que aquest treball no l'hem fet bé. Algú podria dir, bueno, però això estàs convençuda de que hauríem arribat a algun lloc? No hauríem arribat a algun lloc, però hauríem fet més forat en els estats democràtics que sí que treballen mitjançant una estructura constitucionalista moderna, que no pas ara que l'estat espanyol amb aquest immobilisme inacceptable, perquè és un poder que no es mou quan la seva obligació és canalitzar els conflictes socials que es devenen, és un govern inútil
doncs acabarà agafant com a bandera que el que defensa els valors constitucionals, i els valors constitucionals són els drets fonamentals dels ciutadans, eh? El dret d'expressió, el dret a manifestar una posició diferent de l'altra, el dret a manifestar-se, el dret de reunió, tots aquests drets són el que regulen el constitucionalisme modern, l'acabarà agafant, a més, un partit que és hereu d'aquells 12 diputats que hi havia l'any 1977 a les Corts Espanyoles que van votar contra la Constitució perquè la consideraven comunista. O sigui, les coses han acabat sent tan radicalment diferents. Per tant, la DUI té uns quants problemes més, però de la mateixa índole, uns quants problemes més, però de la mateixa índole que té l'homologació internacional del referèndum. Em sembla que perseguim tots els que avui estem parlant des d'aquests microfons. Una pregunta. Fem, si de cas, l'última pregunta, si no n'hi ha alguna. Hi ha alguna? Ah, hi ha una altra? Doncs fem les dues últimes. El Suso, mira, jo sempre he sigut una mica ingenu, jo no he esperat mai de l'estat espanyol una reacció positiva cap als moviments catalans. Però sí que en el procés m'ha sorprès molt negativament una cosa que és com s'ha comportat la intel·lectualitat espanyola. Què ha passat amb els intel·lectuals? Què passa amb el moviment de la cultura espanyola? Per què no es manifesta o si ho fa, ho fa amb hostilitat? On són els humanistes espanyols? Això és el que no esperava res dels polítics ni dels moviments econòmics, però de la intel·lectualitat sí que esperava alguna cosa. ¿Qué pasa con los intelectuales españoles? A ver, yo puedo contar algo, creo, no sé si lo conté antes en la comida. Sí, lo conté. ¿Quiere que lo cuente? ¿Quiere que lo cuente en público? Ya te puedo contar algo. Ya entiendo, vale, sí. Disculpenme. Fa 15 años, cuando la desfeta del prestigi, jo va redactar un manifest demanant al govern que actuasse quan estava negant l'existència del desastre que el mateix govern havia produït en part. Tots els intel·lectuals espanyols encantats. Asignar, firmar, todos encantados y tal, y de fuera de Europa, todo el mundo. Realmente fue un manifiesto firmado por personas de la cultura y de la sociedad de todo el mundo, pero todos los manifiestos, todos encantados. En el año, tras la segunda legislatura de Aznar, redacté nuevamente un manifiesto por un cambio político, sin especificar qué gobierno deseaba yo. Ni los firmantes. Lo pasé a firmar a tres personas amigas para que rolase y lo echamos a rolar, a rodar, y efectivamente, pues muchas firmas. Bien, un cambio político, progresista, gobierno progresista, después de la segunda legislatura de Aznar, era algo muy sentido y muy, muy aceptado. Hace 7 años, después de la sentencia del estatuto del Tribunal Constitucional, un Tribunal Constitucional que realmente no estaba legitimado para hacerlo, estaba fuera, estaba caducada su periodo realmente administrativo para existir, pero bueno, tras aquello y tras la movilización de la respuesta de la sociedad catalana y la situación en que estaba, un año así después, y viendo lo que había, la reacción ya de cuál iba a ser la estrategia profunda hacia el tema catalán, que era ahogarlo, y negarlo, y culpabilizar, estigmatizar la respuesta social, pues redacté un nuevo manifiesto. No llegué a redactarlo, simplemente me puse en contacto con personas del mundo de la cultura significadas de Madrid, del mundo de la canción, del mundo del cine, escritores, y desistí. Desistir porque, yo no puedo, Hace un mes intenté repetir lo mismo y me encontré
con, bueno, personas incondicionales, dos, pero que prefiero utilizar los nombres en público, pero bueno, una persona cantante, amigo mío, impecable, que vive en Cataluña, y otra persona que yo tuve, escritor de Madrid, escritor joven y una persona, bueno, muy consistente en sus posiciones y muy claras, democráticamente muy claras. Y, pero me encontraba, sobre todo, el rechazo de muchas otras personas. De tal modo que comprendí también de nuevo lo mismo, es decir, no hay nada que rascar. Podemos sacar aquí un manifiesto de 7 o 8 personas, como mucho, y no tiene sentido, no tiene el carácter de manifiesto, es decir, no tiene el carácter de movilizador de la opinión intelectual. ¿Por qué? ¿Motivo? Bueno, los motivos, a mi modo de ver, son dos, muy claros. Uno de ellos es efectivamente el resultado del placaje de propaganda de los medios de comunicación españoles. Es decir, personas supuestamente progresistas que votan en Madrid a las opciones de izquierda del PSOE, pues redactan artículos o opinan diciendo, y el 3%, no sé qué. ¿Pero qué tiene que ver el 3% con los catalanes, con la gente? ¿Qué tiene que ver? ¿Con qué me vienes? ¿A cuento de qué? Bien, eso es así. Eso por un lado, efectivamente, toda la cruce de los asuntos de corrupción cruzados con los problemas con la persecución política de los dirigentes políticos catalanes, el cruce de eso tiene su efecto y el día a día, todos los días, de que es una cosa étnica, quieren tener una bandera sola, no sé qué, no sé qué cuánto, todo eso, esto es que se lo acabo de leer hoy en la tarde. Todas esas cosas realmente conforman la opinión. Ustedes no son percibidos como los realmente existentes que son. Es decir, lo que hay es, para la opinión pública española, básicamente es que unos cuantos políticos catalanes, una cosa enmendada, dispensando la palabra. Y luego, por otro lado, también, efectivamente, intereses. Todos tenemos intereses y cada uno tiene que vender su género. Yo, como soy jubilado, me puedo permitir lujos, pero cuando era autónomo, pues efectivamente sabía que cuando emitía una opinión, según qué opinión era, me tenía consecuencias. De hecho, me las tuvo. Es decir, a mí mi carrera profesional como escritor me afectó absolutamente mis posicionamientos públicos y políticos. Absolutamente. Fue determinante. Pero efectivamente, todos lo saben. Los morancos, uno de ellos dijo que estaba a favor y le cayeron un tal Shakira, tal. Es decir, y cualquier persona que se manifieste en la esfera pública española a favor del diálogo, el reconocimiento de los estados catalanes, es decir, va a ser castigada. Y castigada en sus intereses. Porque uno tiene que vender discos, el otro tiene que vender libros, el otro quiere que le sigan publicando un periódico. Y hay consigna. Todos los medios de comunicación españoles son efectivamente la unidad mediática. Y están funcionando a todo tren contra ustedes. Molt bé. Doncs, demano al president Caló. Ah, sí? Doncs, a veure, encara... Va, fem una pregunta breu, sisplau, que ja són les 9, pràcticament. Sí? Sí. Simplemente me agradaría mucho hacer una pregunta aquí a usted, Suso de Toro. Tengo hace mucho tiempo que por las noches se me ocurren unas imágenes. Una imagen es la cantidad de gente joven de Cataluña que fue a Galicia a recoger chapapote. Creo que la comunidad de donde más gente fue a recoger chapapote. ¿Me explico? Y después la imagen contraria. Veo al señor Rajoy recogiendo nos contra el referéndum. ¿Cómo se explica esto? Esto lo puede explicar usted, yo no lo sé explicar. Que nos digan que somos insolidarios, y el que nos dice que somos insolidarios es el que ha recibido más solidaridad. Entiendo lógicamente su percepción del asunto. Yo me sentiría... Tiene razón, psicológicamente usted tiene toda la razón. Su punto de vista subjetivo. Le puedo razonar políticamente y decir que, bueno, frente a... Es decir, ni Franco representaba a los gallegos, ni tampoco Pablo Iglesias, el fundador del socialismo español, ni el fundador del anarquismo español tampoco representaba a los gallegos, ni
ni Casar Esquirol, el presidente del gobierno, representaba a los gallegos, es decir, cada persona es cada persona y tiene que responder de sus actos. Es decir, Rajoy, es que yo estudié con uno que era Rajoy Feijó, que era primo de Rajoy, además. Entonces, cuando hablo con esta gente, me sale Rajoy Feijó, que era un compañero mío de clase. Bueno, tengo que decir. El señor Rajoy, que usted ha citado, es una persona que solo ha hablado en gallego para dirigirse una vez a una señora portuguesa. Es decir, prefiero no entrar en la descalificación personal, en los merecimientos personales. ¿Qué quiere que le diga? El reconocimiento al voluntariado y a la ciudadanía catalana en su momento fue recibido por la sociedad gallega con todo, y en la medida que me tocó lo hice constar en todo, se lo aseguro, y fue recibido y fue recibido con cariño en su momento. No puedo decir nada. No és una punta. Sí, no, és per acabar amb una anècdota en relació a això de parlar gallec, no? Que refermarà la meva confiança en les possibilitats d'un acord pactat amb el govern espanyol. Quan el 2006 vam anar en representació al Parlament, al Congrés de Diputats del Regne d'Espanya, Artur Mas, en una hora de mare de jo, en representació al Parlament, no de partits, sinó en representació al Parlament, vam fer la nostra intervenció en l'única llengua en què et permeten parlar en el Parlament espanyol. Hi va haver la rèplica dels diferents grups, la intervenció de Rajoy va ser duríssima en contra de l'Estatut i a la contrarèplica vam sortir tots tres a parlar. Jo vaig parlar en castellà amb tothom, excepte en un moment determinat que em vaig adreçar directament a Rajoy i vaig continuar la meva intervenció en gallec. Perquè com que sé que el Rajoy no parla gallec, doncs em semblava una diferència. L'anècdota no és aquesta. L'anècdota és que 15 dies després, aleshores oficial major del Parlament, Ismael Pitá, em diu: tinc un regal per tu que t'agradarà moltíssim. Ah, sí? Em dona el diari de sessions del Congrés de Diputats. Reprodueix la meva intervenció. I quan arriba el moment en què jo començo a parlar en gallec, diu: ahora, el ilustre señor diputado se dirige a l'ilustre señor diputado Mariano Rajoy hablando en català. És a dir, un moment, què romansos podeu esperar d'un estat que 500 anys després no sap ni quina llengua parla? Un moment que en referència... S'estan animant. No, en referència això de Xarrapote, que... Un moment. Que em sembla molt evident i que ens sentim orgullosos, no anem pas de renunciar ni a la nostra solidaritat. Val també per aquesta cosa del dèficit fiscal que hem arrossegat i que seguim arrossegant tan important. No és que ens hagi importat haver ajudat a la resta d'un estat sotmès a una dictadura que, a més de ser un fracàs com a plantejament polític i una bestiesa, havia sigut també un fracàs econòmic i havia creat grans desigualtats. A mi no em sap greu, sincerament, si havíem de fer carreteres i escoles i hospitals en llocs on no n'hi havia. El que sí que és impresentable i que dona compte de com és aquest estat i del que hem d'anar explicant pel món sencer és que, havent estat tan extraordinàriament solidaris, l'acusació més important sobre la que es basa l'antiga de la catalanofòbia no és només que l'Estatut legalitzava la poligàmia, que això ho van arribar a dir, no és només que l'Estatut havia redactat la mà llarga de l'organització terrorista ETA i aquestes bestieses que s'han arribat a dir, sinó que se'ns hagi qualificat d'insolidaris i d'egoistes i de voler la independència només per diners. Per tant, repetim-ho una i una altra vegada, som solidaris i volem continuar sent-ho. El que no acceptem i no acceptarem de cap de les maneres és que se'ns tatxi i se'ns qualifiqui d'insolidaris després d'haver passat tot el que s'ha passat en aquest període ja democràtic en el qual podíem expressar i podíem calcular perfectament el nivell de solidaritat. Gràcies. La presidenta de l'Unió Cultural de Tarragona, Rosa Maria Codines, i el president de l'Assemblea Nacional Catalana a Tarragona, Carles Soler Gómez.
Bé, bona tarda a tothom. Des d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea de Tarragona estem molt contents d'haver pogut gaudir d'aquesta taula amb tant de nivell. Moltíssimes gràcies, Xavier, per haver acceptat i ser aquí. Moltes gràcies, Montserrat, moltíssimes. Josep Lluís, moltíssimes gràcies per acceptar. Suso, que has vingut de Santiago de Compostela, que ha vingut més lluny, moltíssimes gràcies. Ricard, t'agraïm molt l'esforç que has pogut fer de convoyar, que ho heu vist, convoyar aquesta taula, que no és del tot fàcil, però el teu bon fer i la teva professionalitat ho han fet possible. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé, ara, és igual, però el dia 21 de maig nosaltres seguim amb aquestes conferències i el dia 21 de maig tenim en Cotarello, que ve a Tarragona, eh? Ai, Abril, perdó, sí, sí, ja, ens a la bossa. El divendres 21 d'abril al Cotarello, d'acord? I després ja anirem al mes de maig. El dia 2 de maig, l'Ibarretxe. I el dia 20 d'abril, el dia 20 d'abril tenim el pacte pel referèndum, val? Que tenim convocades les entitats, d'acord? Però bé, això rebreu tota la informació a través dels nostres mitjans, sí? Està clar? No volem marxar sense fer un record, donar un record als que han estat avui els ponents nostres, d'acord? Per tant, ara procedim a lliurar-los aquest record que es veu que és tradició del Maria Casas. Un moment, si us plau, fem una foto, si us sembla, amb els quatre ponents i l'Assemblea d'Òmnium. No defalliu, perseverància i tenacitat, que això no s'acaba, seguim.